L'Institut Abat Oliba de Ripoll prepara la celebració del seu 50è aniversari que es complirà el curs vinent. Històricament, aquest ha sigut el centre de referència a la comarca per l'educació secundària i al llarg dels últims 50 anys ha viscut diferents etapes. Aquí vam començar fent Bubicou en el moment que es va fer, també es va fer una part de bàsica per un tema també d'espais d'altres centres i després hem anat visquent els diferents canvis, no? Des de, com deia, vam començar fent el Bubicou, després s'han incorporat els cicles formatius que han fet créixer de manera molt significativa i han convertit el nostre institut en una cosa diferent de la que era en aquell moment i després també hem viscut el gran canvi que va representar l'ESO, no? Que els alumnes que de sisè i setè i vuitè que abans estaven en els centres de primària, després van a passar a formar part de l'institut, no? Per celebrar el seu mig segle d'història, l'Institut Abat Oliba ha creat una comissió dedicada especialment a l'organització d'actes de celebració d'aquest 50è aniversari. Encara falta concretar moltes idees, però n'hi ha d'altres que ja s'han posat en marxa. Entre aquests hi haurà una publicació d'un llibre que intentarà ser un recull de testimonis, no de tots els testimonis que han passat per aquí, perquè seria impossible recollir-los tots, però sí de testimonis que poden ser, no?, significatius de les diferents èpoques que ha tingut l'Institut, com també de diferents activitats que poden marcar la història d'aquests 50 anys. La previsió és que els actes comencin entre setembre i octubre i, a més del llibre, també està programada una exposició al Museu Etnogràfic pel mes de març de 2023. A banda d'això, l'Institut ha fet una crida entre els seus exalumnes per recollir fotografies que permetin il·lustrar els 50 anys d'història del centre.